Ahir migdia acabava el termini de desallotjament que els dona acord, però no ha estat fins avui a primera hora del matí, quan un nombrós dispositiu policial els ha engegat del passeig del Born. Parlam dels joves pro-sarauís acampats al centre de Palma, a qui avui han tret sense que hi hagués cap tipus de resistència. Segons Cort, la intervenció de la força de seguretat ha estat la darrera opció que ha quedat després d'intentar-ho per altres vies en dies passats. Just després del desallotjament, els joves han anat a protestar davant la delegació del govern. Demanen l'asil polític per una vintena de sarauís que arribaren a Canàries al gener i per l'alliberament dels presos polítics del Marroc. Nosaltres no vàrem accedir a llevar la nostra jaima, tot el reste sí, però la jaima mai se veurà un sahrawi que creu que la jaima ha d'estar a un lloc i ell mai la llevarà d'allà, perquè és el que creiem, és el nostre símbol, i nosaltres no l'hem volgut llevar, però sí que no hem oferit cap tipus de resistència i seguirem actuant de manera pacífica.